10 coses de Sant Fruitós de Bages que fa un minut no sabies. Amb el número 1, a Sant Fruitós hi ha el monestir de Sant Benet de Bages. Un dels monestirs més importants de Catalunya, amb elements que van des del romànic fins al modernisme, passant pel barroc. Amb el número 2, prepara les bambes i a caminar. Tenim uns entorns naturals que semblen extrets d'una pintura de Ramon Casas. Amb el 3 i el 4, tenim la Sagrera i el Museu del Vi. Un espai que vol posar en valor el testimoni dels viticultors a través de la memòria oral del municipi. En cinquena i sisena posició tenim la Ruta de la Séquia i la Ronda de les Brocardes. Sabies que els sanfruitosencs són uns artistes? Ja pintaven les parets fa més de 5.000 anys. Per cert, si us agrada la gastronomia, tenim moltes celebracions on el menjar és el gran protagonista, com per exemple la Festa de l'Arròs. Aquestes són les albergínies blanques. Des del municipi s'ha potenciat el seu cultiu i ja els podem trobar als horts de la Sagrera. I per últim, el número 10. Abans de venir, visiteu la nostra web per si hi ha alguna festa, celebració, mercat o actuació, com la d'avui de Somriu d'Hort. I fins aquí el programa d'avui. Ara ja saps 10 coses que abans no sabies, o potser sí, però te les hem recordat.